Pasa la primavera, pasa el verano, se va el invierno y sigo sola pensando en él. Jo no sé la veritat, la gent... Nena! Què vol dir que estàs avorrida a la casa? Doncs fes vidres! Que limpies cristales! No limpia cristales, que limpies cristales, com jo! La veritat que hi ha gent que s'avorreix pel que vol, eh? A les cases sempre hi ha feina per fer, eh? Pasa la primavera, pasa el verano, se va el invierno y sigo sola pensando en él. Ai, senyor, si la que s'avorreix és pel que vol, eh? Hala, feina feta.